Xxxt! Hi ha algú? Espera. Què està fent? No pot ser. Si algú està mirant això, que sàpiga que no penso parar. Sé que m'estàs mirant. No necessitem herois. Necessitem espurnes. No està cridant. Està deixant marca. Hi ha gent que crida. Hi ha gent que encén. Espera. On vas? Qui ets? I per què sembla que no tens por de res? Merda. Crec que m'acabo d'enamorar. Espera! No! On ha anat? Si m'has vist, és perquè també estàs despert.